BCN Checkpoint y la Fundación Lucha contra el SIDA alertan que hay que ir más allá del preservativo en las políticas de prevención de la transmisión del VIH-SIDA. En nuestro país, el colectivo de hombres que tienen sexo con hombres, HSH, tienen una mayor probabilidad de contraer la enfermedad si realizan una práctica de riesgo. Los datos hablan por sí solos. En Cataluña, el 61% de las nuevas infecciones se registran con HSH. En la ciudad de Barcelona es el 81%. Según los datos de la cohort de seguimiento Ítaca, la incidencia de la enfermedad con nuevas infecciones es de un 2,4% entre HSH, mientras que entre la población general es de un 0,02%. Què vol dir? Doncs vol dir que cada any, de cada 10.000 homes que tenen sexe amb homes, se'ns n'infecten 240. Mentre que de cada 10.000 persones heterosexuals se'ns n'infecten dues. O el que és el mateix, els homes que tenen relacions sexuals amb altres homes, a Catalunya concretament, tenen 120 vegades més probabilitats d'infectar-se si tenen una relació sexual desprotegida. I això és el que explica el que està passant. Molt més enllà de si les persones utilitzen condó, si no l'utilitzen, si s'ha baixat la guàrdia, si no s'ha baixat. Más allá de las llamadas a no bajar la guardia o de los mensajes que aseguran que ha bajado, Pujol analiza la necesidad de desarrollar diferentes estrategias para limitar el riesgo que sufren los hombres que practican sexo con hombres en el contexto catalán. El condó es la primera eina que tenim més a l'abast per evitar aquesta infecció. Però també és veritat que en un context en què el condó no es faci servir sempre al 100%, i el 100% és bastant complicat, hi ha persones que ho aconsegueixen, però aquelles persones amb múltiples parelles que no aconsegueixin utilitzar sempre, i sempre vol dir sempre, el preservatiu, és a ells que els demanem de fer-se la prova, d'incrementar la periodicitat en què es fan la prova. BCN Checkpoint i la Fundació contra el SIDA impulsen una campanya que recomienda a los gais i otros hombres que practican sexo con hombres hacerse la prueba del VIH-SIDA cada 3 meses para reducir el aumento de nuevas infecciones en este grupo de población. Què és el que pretenem amb aquesta campanya en la que recomanem no a tots els homes gais, però sí a tots aquells, com he dit, que tenen múltiples parelles, que han tingut, per exemple, per posar una xifra de referència, més de 10 parelles sexuals en els darrers 6 mesos i que no sempre han fet servir el preservatiu, o si n'han tingut menys i no l'han fet servir sempre, també es podria considerar que es facin la prova més habitualment. Si aconseguim diagnosticar aquestes infeccions agudes, no només comportarà beneficis per a la persona, perquè és el millor moment per diagnosticar una infecció quan el sistema immunològic encara, en molts casos, està molt ben preservat i, per tant, el podrem preservar mitjançant el tractament antiretroviral, sinó que també farem alhora que aquesta persona no pugui transmetre la infecció d'altres un cop estigui tractada. Hasta ahora, muchos hombres gais ya habían interiorizado la necesidad de hacer la prueba del VIH-SIDA una vez al año como medida preventiva. De fet, la majoria de les vegades són gent que fa servir molts preservatius, però no sempre. Aquest no sempre el que els comporta la infecció per VIH en un context en què la probabilitat és tan elevada. El que passa que no és conscient encara de l'enorme risc que suposa no fer servir el condó una o dues vegades. La detección precoz del VIH-SIDA es muy importante para que los afectados tengan una mejor calidad de vida, pero también es una herramienta imprescindible de prevención. Porque el problema el tenim amb les infeccions agudes. És a dir, en aquelles persones que no estan diagnosticades i que fa poques setmanes que s'acaben d'infectar. En aquestes primeres poques setmanes, 3-4 setmanes després de que el virus entra en l'organisme d'una persona, la càrrega viral es multiplica per milions de còpies. No un milió, a vegades milions de còpies. I en aquest moment la infecció és molt transmissible. Fins als primers 6 mesos després de la infecció al VIH segueix sent molt transmissible. Les persones, quan estan tractades, no poden transmetre el VIH. No poden, literalment. Les últimes dades del partner, la transmissió s'acosta a zero. Podem fer que hi hagi menys infeccions noves si diagnostiquem molt precoçment a les persones
i fan tractament antirretroviral. Ja no parlem dels beneficis també per a les pròpies persones, de sentir-se més còmodes amb la seva situació, sense sentir-se com a vectors de la infecció, això ha de contribuir també a trencar l'estigma. Pujol plantea que quien se haga la prueba del VIH-Sida cada 3 meses también tendría que hacer pruebas de sífilis, clamidia y gonorrea. Si se está infectado de alguna de estas enfermedades, se incrementa la probabilidad de contagiarse del VIH-Sida si se realiza una práctica de riesgo. Además, reclama que se dé a conocer de forma suficiente la opción de profilaxis posexposición para evitar que se desarrolle la enfermedad una vez se ha producido la conducta de riesgo. Pujol también cree que en nuestro país hace falta priorizar de forma efectiva la prevención del VIH-Sida en los hombres que practican sexo con hombres. Ho recomana la Comissió Europea en el seu últim pla d'acció contra el VIH, del 2014 al 2016, aquest pla que estarà vigent, torna a recomanar, com feia en el pla anterior, que siguin els homes que tenen relacions sexuals amb altres homes, els HSH, la prioritat de tots els estats membres de la Unió i fins i tot dels països veïns. És veritat que a casa nostra es té com a prioritat la detecció precoç i els HSH, però no d'una manera suficientment integral o contundent. Això ha de passar de ser unes paraules o uns criteris, diguem, de priorització de les poques subvencions que es distribueixen a ser una veritable acció que pugui comportar reduir la incidència del VIH en aquest col·lectiu.